Mira, ara així. Sí, ahí darrere que o vam arribar més pronte. Les 7:20. Crec que l'any passat això va ser... és promocionar-lo. Diu que hi ha un camí que arriba a prop de potser. Sí? Oye, pero ¿qué pasa? Veo la foto al sol y dije a mí. La càmera... La càmera es veu... Ah, sí, eh? No, és que no me la veig des d'ací. Bé, bon dia. Som tots per aquells i aquelles que no coneixeu i som d'una de les dues ciutats que col·loquen cultural Castelló. No som del Centre Cultural Castelló. De l'Ateneu Cultural República de Petrer soc, de com soc del Centre Cultural Castelló també. Bé, i sobretot també és una convocatòria molt personal, molt cívica, de persones que aprofitant les xarxes i els correus electrònics i tot això, ho llancem als 4 events, aquesta convocatòria de la commemoració de l'aniversari, en aquest cas el 102 aniversari d'Enric Valor, del naixement d'Enric Valor. Ho vam fer el centenari i intentar arribar, com enguany ho hem aconseguit perfectament, la majoria dels que estem així, que tots, veure eixir el sol. Una cosa simbòlica que significa veure eixir el sol el dia que va néixer també, d'alguna forma, una de les persones que ha il·luminat la nostra cultura durant el segle XX, com va ser Enric Valor. L'acte és ben senzill. Recordar el Valor, recordar el periodista, recordar el periodista, recordar el ciutadà, el defensor de l'idioma, tot allò que podríem dir, cada una a la seva manera i connectant a partir de les seves vivències, estudis, treballs o simplement factors emotius. I després, i per suposat, i lligat al paisatge. No és una casualitat estar així, aquest espai sempre ho diem, ja dona la sensació que ens repetim, però ens repetim sobretot per els que venen nous. Aquest espai se l'estimava ell especialment, ell solia pujar sovint des de Castalla o més sovint encara des de Planisses, que durant molt de temps va ser propietat de la família, solien passar períodes així, per exemple el mes de juliol, el mes de la batuda o altres períodes, i pujava així, fins i tot aquest espai té també referit en alguna obra literària, en temps de batuda, hi ha referències del personatge que puja així una miqueta a reflexionar sobre la guerra civil que en aquells moments estava començant i sobre també algunes qüestions amatòries particulars que estava vivint el personatge, el Frederic Genovaga. El Frederic Genovaga.